Pare, em pots tornar a narrar la teva aventura amb l'Onofre d'Edip? És clar, filla. Tot començà... Quan el marquès de la Gralla, gran amic meu, ens explicà els estranys fets que estaven succeint a Pratdip, on cada matí apareixien més morts. Amb Isidre, el meu cosí i amic de l'ànima, partirem a Pratdip a investigar. Vaig poder analitzar els cossos d'unes víctimes, les quals tenien 2 incisions al coll. Així, vaig comprovar que es tractava d'un no mort, el nom del qual més tard descobriria que era Onofre d'Edip. A Pratdip també conegué la teva mare, Agnès, que va ser de gran ajuda a la investigació, però desgraciadament vam haver de separar-nos per continuar amb la recerca del Dip. Durant l'aventura vam ser capturats pel general carlí Cabrera. Més tard em vaig adonar que estava greument malalt a causa de la inoculació del Dip. Vaig decidir continuar amb ell per tal d'acabar amb el Dip i així alliberar-lo del seu imminent destí. Un dia vaig rebre una carta del propi Onofre, on demanava compassió i una mort digna. I què passà llavors? Doncs... Jo llegí un conjur màgic per acabar amb la seva vida de no mort. El conjur deia així: el vampir és el llençol, un cadafal és sombrasol, i dorm amb la lluna i el sol. Després d'això desaparegué. Finalment, Cabrera es recuperà i jo vaig poder retornar amb el meu amor. Gràcies, pare! Molt bé, filla. Ara vés a ajudar la teva mare. D'acord.